portaràs. I Barcelona? On vas, Barcelona? On vas? Ai. Què? Què passa? Que vaig pel carrer, quasi m'ha trobellat una punyetera bicicleta. Cago en dena. Van tots bojos pel damunt de les voreres. No tens raó. A la línia del primer li han entrat els ocupes al seu pis i no els hi ha manera de treure'ls ni aigua calenta. On anirem a parar? Barcelona s'està convertint en una casa. Sí, això és la petita del metro. Recordes si hi ha vaga de metro? Però altre cop. Mare meu, però què fa aquest colònia del Barcelona? I ara, a veure, com va tenir? Ja no puc apagar, no puc. I encara que cal dir pagar, com hi ha la de taxi. I la lluita, i la pata podràs a la veia. Doncs si en tens prou, mira el cartell darrere nostre, que veuràs totes les caudalades que han fet aquests 2 anys. Sí, vaig sent hora de que tots al carrer a fer una concentració. Perquè fotin fora aquesta dona. Mireu, la Carmeta, la Mundeta i en Jaumet. Som tots nosaltres. Que per això estem aquí, concentrats a la plaça de Catalunya, perdó, a la plaça de Sant Jaume, que allà la vull fer més gran, és igual, a la plaça de Sant Jaume, per recuperar la nostra imada, estimada i benvolguda Barcelona! Bravo! Estop Colau tothom! Estop Colau! Para allà! Estop Colau! Vull agrair a la Maria Parau, la que ha escrit aquest sainet, només perquè nosaltres, encara que estiguem distrets una estona, doncs recull tot aquest malestar que ens està portant aquesta senyora a la nostra ciutat. Bé, ja, ara, per cloure aquest acte, us llegiríem el manifest que hem fet. Tranquil, la premsa, que es posi tranquil·la. No dubtaré com ho surti. Ens llegirem el manifest que han fet també aquest grup de Facebook que s'han anat ajuntant. I el manifest diu així. Fa un moment hem pogut assistir a una petita escenificació de les disbauxes colauites. En veu de les veïnes, queixant-se d'algun dels moments més polèmics, que són molts, al llarg d'aquest gairebé 2 anys de govern Colau. Avui estem aquí per fer manifestar la nostra protesta i rebuig per les polítiques de l'Ajuntament, ocupat per Ada Colau, que es compleixen 2 anys d'un dia, això sembla una condena, de la seva elecció, per 176.337 vots, dels més d'un milió possibles de tots els votants barcelonins, amb només 11 regidors. Governen en minoria, amb suport d'aquells que abans els comuns en deien casta, volien creure'ls i ara van de la maeta. Aquests comuns en comunes, si parlem en femení, han convertit Barcelona en un camp d'experimentació per la seva ideologia, imposició, per tant, d'una ideologia, cosa que només passa en les dictadures. La concentració es fa sota el lema Barcelona reacciona, Stop Colau, per dir un prou col·lectiu a les seves polítiques. Barcelona no és un camp d'experimentació. Els experiments es fan en comunitats petites per veure si els invents funcionen i poder canviar a temps per fer un mal imparable. Fins i tot els metges tenen aquest principi primum non nocere, o sigui, primer no fer mal, no danyar, no fer més mal que ja n'hi ha. Però cap dels comuns o comunes que avui seuen a l'Ajuntament i govern a Barcelona tenien cap experiència de govern de comunitats senceres, ni grosses, ni petites, ni tan sols de DL, ni de talla XXXXL. No tenien cap experiència, punt.
I a sobre, ni pregunten, ni escolten, ni contesten. La nova política és oblidar-se dels principis més bàsics de funcionament d'una democràcia. Primer, non nocere. No ens volem allargar perquè d'aquests dos anys de mal govern, del govern dels despropòsits, arbitrarietats més descarats, amb menyspreu de tot el que representa llei i ordre, donen per llibres sencers, pel·lícules i documentals també més dels que tindrien, dedicats a Ada Colau, a més glòria de la seva imatge. Per cert, qui paga aquests documentals que ja estan fent la segona part? Voldria competir amb la saga del Pedri, potser? Tenim preguntes tan importants com saber l'estat de comptes després de veure gastar alegrement els diners dels contribuents que tots els ciutadans paguem, impostos, que ja sabem que no són tots amb la tendència que descobrim quan sigui massa tard. Que Barcelona té deutes inassumibles, diners malgastats, com per posar un bon exemple d'arbitrarietat, diners malbaratats, aquells 108.000 euros amb els que volien fer una campanya per ensenyar a llegir el president dels Estats Units, Donald Trump. Com si aquest senyor, si volgués, no tingués a seva disposició una de les biblioteques més grans del món, la Biblioteca del Congrés dels Estats Units. O la contractació d'empreses de Florentino Pérez, aquell del palco del Bernabéu, més casta, com a proveïdora de serveis socials. Sí, aquell mateix a qui les contribuents li paguem solidàriament perquè ell és molt bufó i l'especificada de la plataforma Castro, un empresari, diners privats, que es queda amb els beneficis i quan fa una mala gestió li paguem l'error, solidàriament. Pobre Florentino, home, Ada Colau, i fa negocis, i fa tractes, o els 800.000 euros per muntar una cooperativa de manters, 15.000 dels quals no s'ocupen la via pública a Barcelona. La via pública que ha deixat de ser pública, ocupada sense demanar permisos ni complir totes les normatives que exigeixen a la resta. I mentre el govern Colau va tirant de beta, la realitat pura i crua és que no hi ha diners, no arriben per cobrir totes les necessitats més bàsiques, que són piràmide, Maslow, de pur sentit comú. Menjar, salut, habitatge, dependència, amb un 20% de pobresa i pujant, amb més desnonaments que mai, i pujant, amb preus pujant, gestos i més gestos, postureig, més postureig, invenció de paraules que mai, que ni arriben a la categoria de neologismes, com el sensenerisme, sense què? El sense sostre, resumint, és comença i no parar, però sobretot incompliment de promeses electorals. Quan pensen complir? A la pròxima reacció, d'aquí a 20 anys? O potser les promeses són d'estira i arrons? Amb això, això és nova política, caram. S'assembla com un ou a una altra o a l'antiga. Encara estem esperant els 800.000 llocs de treball que va prometre Felipe González fa milers d'anys. Parlem de delació, potser en grups contra uns altres, animar a la delació entre ciutadans, cosa que feien a l'Alemanya nazi, a la Rússia de Stalin o a la Xina de Mao, o més a prop, a l'Espanya de la dictadura recent. A Barcelona es poden amenaçar turistes, gent de bona fe, que només volen gaudir una miqueta de la vida, fent el mateix volem fer nosaltres, visitar París, Londres, Nova York. A l'Independent ja ha sortit que Barcelona és un dels 8 llocs on s'odien més els turistes. Hem passat de la ciutat acollidora i alegre i amable dels Jocs Olímpics del 92 a això. No ens volem allargar. Ja hem fet una col·lecció de pancartes que teniu aquí, sense exaurir totes les reclamacions, deixant clar que el descontentament no té fronteres, no té ideologia, no té tendències independentistes. I aquest born, aquest fusar de les moreres i no independentistes, propietaris de petits establiments, professionals, autònoms i empleats, tot gent que vol treballar de debò, persones com qualsevol de nosaltres, que engrandeixen la llista. De l'atur, per la seva mala gestió. Com a cambrers de les terrasses que ja no troben feina, establiments que han tancat o estan a punt de tancar, o parlem dels accidents que ja han patit un gran debat de via per culpa de les necessitats que demanen. No s'apliquen a les mesures. No queda massa estret. Estem a la guerra civil, estem rodejats per totes les bandes. Però els comuns diuen que és el millor que li pot passar a Barcelona. Són els únics
Colau i els carolets han declarat la guerra al turisme, als cotxes, a l'economia, amb decreixement econòmic, disparant l'índex demogràfic, com pensen donar la menjar a tothom? Potser deixarà un gener i ser nerviós el mateix amb qui no creuen a repartir, perquè segur que ni el ciment, ni la set, ni el vidre, amb el que està fet a Barcelona, qualsevol ciutat es pot menjar. Clar, que sempre podem plantar cors a les superilles. Barcelona reacciona. Bé, aquest manifest l'han escrit aquestes noies d'aquesta plataforma al Facebook. Jo estic d'acord amb un 80%, diríem, perquè no pot estar sempre d'acord amb tot. Hi ha algunes coses que per la meva nació comunista, doncs, podria discutir. Però bueno, el que sí que fem és exigir a les propostes de Colau que hi ha prou, i exigim als nostres representants polítics que li han retirat el suport, que d'una vegada tant la CUP com Esquerra Republicana com el PDeCAT facin alguna cosa per fer-la fora. Gràcies. I per acabar, com que ens ha fet els catalans, nosaltres, el meu desig, som que farem els senadors, l'únic nacional del nostre país. Va bé? Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana. Bon cop de fans, ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta, per quan vingui un altre junt, es volem ben bé les eines. Bon cop de fans, bon cop de fans, defensors de la terra, bon cop de fans, que tremor. Com fem caure espigues d'or, quan convé seguint cadenes. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Anem a fer un escut.